L'any passat, l'Ajuntament va rebre 16 reclamacions ciutadanes per olors i fums. El consistori, però, no té capacitat per a sancionar perquè no hi ha una normativa al respecte. Ara, la Diputació de Barcelona n'ha aprovat una que permet als municipis multar per emetre males olors. L'Ajuntament de Terrassa està estudiant adherir-s'hi. Metro Bacesa té pressa per construir la promoció Nou Vallparadís dins del pla de millora urbana de la carretera de Rubí, una peça important en la transformació que viurà el barri del segle XX. Al setembre s'enderrocaran les naus on s'han d'aixecar els 142 habitatges. De fet, a data d'avui ja no hi ha cap mena d'activitat. El Terrassa Futbol Club s'associa amb Acura per optar a la gestió del complex Les Palmeres. Ho farà mitjançant una unió temporal d'empreses. Acura compta amb una àmplia experiència en la gestió d'equipaments dedicats a l'activitat física i esportiva. En total, hi ha 6 entitats interessades en gestionar i explotar Les Palmeres. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. La Diputació de Barcelona ha aprovat una normativa que permet als municipis que ho vulguin sancionar aquelles empreses o particulars que emetin males olors. L'Ajuntament de Terrassa està estudiant adherir-s'hi. Les multes podrien arribar als 3.000 euros. L'any passat, l'Ajuntament va rebre 16 reclamacions ciutadanes per olors i fums. El consistori, però, no té capacitat per sancionar perquè no hi ha una normativa al respecte. Ara, però, la Diputació n'ha aprovat una que permet als municipis multar per emetre males olors. L'Ajuntament de Terrassa està estudiant adherir-s'hi. Segons aquesta normativa, les multes podrien oscil·lar entre els 750 i els 3.000 euros i s'estableixen dues categories, un entorn rural i un altre residencial. Les males olors a les ciutats acostumen a venir d'activitats industrials, depuradores, gestores de residus, granges i fins i tot d'activitats comercials. Les medicions es faran amb olfactòmetres, uns aparells que només els podran utilitzar personal format i acreditat. L'ordenança regula el règim sancionador, la tipificació i els imports de les sancions, també les multes coercitives. També serà important la col·laboració ciutadana. En aquest sentit, hi haurà un protocol que es pot fer servir per tal que la ciutadania pugui reportar episodis problemàtics o que generin molèsties. Aquesta normativa es refereix específicament a les olors i, en cap cas, a incidències toxicològiques, que es tractaran sempre pels paràmetres i les normatives de l'àmbit de la salut. Canviem de tema. La immobiliària Metro Bacesa continua amb les seves promocions d'habitatges al barri del segle XX. La immobiliària té projectats 142 habitatges en un punt de la carretera de Rubí, la qual cosa suposarà un canvi radical de la zona, marcada en el darrer segle per la presència de naus industrials. Metro Bacesa té pressa per construir la promoció Nou Vallparadís dins del pla de millora urbana de la carretera de Rubí, una peça important en la transformació que viurà el barri del segle XX. Al setembre s'enderrocaran les naus on s'han d'aixecar els 142 habitatges. De fet, a data d'avui ja no hi ha cap activitat i només queda pendent completar el trasllat d'una empresa de recanvis per a motos. La promotora vol iniciar les obres d'urbanització de l'illa gran de l'àmbit on aniran els habitatges al gener. La resta de l'àmbit, on hi ha la plaça Jaume Jové i els barracons de l'escola Sala Badrines, s'urbanitzarà en una segona fase un any més tard. La construcció dels pisos podria començar al juliol del 2025 i s'hi podria anar a viure a finals del 27. Es comercialitzen des de fa 3 mesos i ja n'hi ha més d'un 10% de compromesos. Tenen zona comunitària, piscina, jocs infantils i locals comercials. I el que hem notat és que hi ha un públic de Terrassa que no valora tant viure al centre i que li agrada estar en un entorn, si més no vull dir perifèric, però sí en un entorn que li permeti més espai, més llum, més espais comunitaris. I pisos més grans, també, perquè aquest tipus de promocions el que permeten és fer un disseny del pis amb més metratge, amb més façana, més ventilació, més llum. Metro Bacesa té la meitat de la pastilla on s'aixecaran els habitatges. L'altra meitat, amb espai per 125 habitatges més, és de petits propietaris i de l'Ajuntament, que per ara no té previst fer-hi res. La promotora ja ha esgotat tot el sòl que tenia a la ciutat. Li queda la part indivisa d'una altra parcel·la més petita en el mateix àmbit de la carretera de Rubí. No descarta fer-se amb la propietat total
i construir-hi els 39 pisos previstos al Pla de Millora Urbana. Nou Vallparadís és la vuitena promoció de Metrobacesa a Terrassa. Amb ella suma més de 700 habitatges. Terrassa és una població que històricament sempre ha sigut molt dinàmica, és una població que té sol, que té possibilitat de fer nous desenvolupaments i, per tant, des del punt de vista immobiliari és una població molt dinàmica, és una població que està en continu creixement de població i se li ha de donar resposta a les necessitats d'aquesta població. Per nosaltres és una plaça estratègica. Aquests nous desenvolupaments a llarg termini podrien passar per Can Carbonell amb molt sol lliure i bona connexió i pel futur barri de Can Bosc a tocar del segle XX. La delegació de Pimec Vallès Occidental estrena nova seu al Passeig del Vapor Gran. Aquest dijous al matí s'ha fet l'obertura de la jornada de portes obertes d'aquesta nova seu. L'objectiu d'aquesta jornada ha estat el de dotar les pimes i autònoms d'eines essencials per reforçar les seves vendes i per a la col·laboració empresarial. Així s'ha presentat la plataforma Terrassa IN, dissenyada per l'Ajuntament de Terrassa per fomentar la relació entre les empreses, així com les noves eines de Pimec per millorar la visibilitat de les MIPIMES. I ara ens hem ressò d'una empresa terrassenca que dissenya i fabrica jaquetes de pell per vendre-les arreu del món. Es diu Torres i autodefineixen els seus productes com a luxes assequibles, és a dir, ni barats ni molt cars. Dins d'una nau del carrer Montserrat hi ha una empresa de moda que fa arribar les seves peces arreu del món. Les jaquetes de pell de Torres es creen a Terrassa. De fet, aquesta firma és terrassenca des que se'n va fer càrrec el 2020 la Sònia Caballero. La història de la firma, però, ve de molt més lluny. La va fundar Josefa Torres el 1951 a Caldes de Montbui. Fa 20 anys, el Josep Maria Serra, net de la fundadora, em va venir a buscar per fer el showroom de la Xina. I així vaig conèixer Torres. Arrel d'aquí, després, al cap de molts anys, vaig fer consultoria a Torres i el 2020 vaig comprar la marca. Després de la pandèmia, doncs, no va tenir un bon final. Llavors vaig comprar la marca per rejuvenir-la i donar-li un altre posicionament, amb un altre model de negoci. D'aquesta manera va passar a ser una companyia molt més petita. A l'oficina i al showroom de Terrassa hi treballa un equip de 6 persones. La resta de tasques està subcontractada. Continuen fent jaquetes de pell i pell i punt, tant per home com per dona. A més, acaben de treure una nova marca, més respectuosa amb el planeta, amb més nombre de talles i colors. Seguim utilitzant pells de residu de cadena alimentària, sobretot de xai, però fem amb curtició vegetal. Això vol dir que no la fem amb crom, sinó que som molt més respectuosos amb el medi ambient, sempre i després amb uns processos també molt respectuosos i utilitzant el que són els accessoris, corxets, cremalleres, forros, tot amb materials 100% reciclats. Les jaquetes Torres es comercialitzen a tot Espanya, però sobretot s'exporten a Itàlia i Anglaterra a nivell europeu. També arriben a Sud-àfrica, Emirats Àrabs, Mèxic, Estats Units i Canadà. Fins a 6 candidats aspiren a fer-se amb la concessió per gestionar el futur de les instal·lacions esportives de les Palmeres. Tot i que l'Ajuntament no ho ha confirmat, el director esportiu del Terrassa Futbol Club, Miquel Ezequiel, ho ha avançat a la ràdio municipal. El Terrassa Societat Anònima Esportiva s'ha associat amb Acura per optar a la gestió del complex Les Palmeres. Ho farà mitjançant una UTE, una unió temporal d'empreses. Acura compta amb una ampla experiència en la gestió d'equipaments dedicats a l'activitat física i esportiva. L'objectiu és acabar amb aquest dèficit d'instal·lacions que ha obligat el club terrassista a desprendre's de molts equips del futbol base de cara a la propera temporada. El director esportiu del Terrassa, Miquel Ezequiel, ha avançat aquest dimecres en el programa Àrea de Joc de la Ràdio Municipal, que en breu es coneixeran els candidats. El tema instal·lacions, nosaltres tenim un camp, tenim el que tenim. A nivell de club, ens hem presentat a la licitació de Les Palmeres, està presentada. Em sembla que hi ha sis proposicions que... De moment, l'Ajuntament oficial no ha fet res.
Doncs hi ha sis. I fins que no s'obrin els sobres... Sí, bueno, a mi m'han dit que en una setmana, 10 dies, els obriríem. Els... Pràcticament la plantilla terrassista està definida. En les properes hores es farà oficial el fitxatge d'un migcampista que ha de cobrir la baixa d'Adri Lledó. Actualment, Xus Trujillo compta amb 18 futbolistes. 4 juvenils faran una pretemporada que es coneixerà en breu, tot i que Ezequiel ja ha avançat que aquest cop el primer equip no participarà al torneig d'històrics. En el programa hi ha participat també el director esportiu i entrenador del Sant Cristóbal, Pepe Delgado i Cristian García. Actualment el primer equip parroquial ja compta 17 jugadors i se n'espera 3 incorporacions més. Els responsables del club de Can Anglada avalen aquests fitxatges, destacant sobretot l'arribada de l'últim, el jove davanter del juvenil del Mercantil, Miguel Expósito. És el fitxatge fins ara que estic més content. Estava sobre la taula d'equips de segona ref. Ho sé, ho sé. I he tingut sort que el nano ha escollit el, i el seu, la seva empresa que el porta ha escollit la confiança nostra i la veritat que estic molt content. Perquè que vinguin jugadors d'aquest nivell, perquè bueno, encara que diguin no, és un jugador juvenil, però bueno, és un jugador juvenil que ha destacat moltíssim al Mercantil. Jo porta 2 anys marcant molts gols. Cornellà, Manresa, Sabadell i Sabadell B són alguns dels rivals del Sant Cristóbal durant la pretemporada. A falta de tancar la plantilla, s'ha avançat que Bernardo Tapia no continuarà d'ajudant de Cristian. El nedador del Club Natació Terrassa, l'extremeny César Castro, ha aconseguit la segona medalla per a la natació terrassenca en la segona jornada del Campionat d'Espanya Absolut que s'està disputant a Son Hugo, a Palma de Mallorca. Ha estat en la final dels 200 metres lliure masculins. Castro ja té assegurada la seva participació als Jocs Olímpics de París. Segona medalla d'or pel Club Natació Terrassa al Campionat d'Espanya Absolut Open de Natació que s'està disputant a Palma. Ha estat per a César Castro en els 200 metres lliures. El nedador extremeny, que ja té mínima pels relleus dels Jocs Olímpics de París, ha establert un nou rècord del campionat. Ha fet un crono d'1 minut, 46 segons i 51 centèsima. Castro ha dominat la prova i s'ha imposat a Luis Domínguez de l'Olivar i Carlos Garac del Churriana. El nedador del Terrassa s'ha quedat a només 25 centèsimes de fer la mínima per a París en la prova individual dels 200 lliures. La delegació garenca ha obtingut 2 medalles més, una plata i un bronze, en la mateixa prova, als 50 metres papallona masculins. Mario Mollà s'ha penjat el segon metall en acabar segon en 23-50, només superat pel portuguès Diogo Matos Ribeiro, que ha establert un nou rècord del campionat en 23-23. Alberto Lozano s'ha fet amb el bronze a només 17 centèsimes de Mollà. El Club Natació Terrassa ha col·locat un quart nedador en una final A. Ha estat Víctor de Pablo, que ha acabat 6è en els 100 metres braça, ha completat la distància amb 1-3-1. Carles Coll, del Sabadell, s'ha penjat l'or i ha establert també un nou rècord del campionat amb 1-0-0-63. Doncs el Club Natació Terrassa acollirà un torneig internacional de waterpolo adaptat d'alt nivell. En aquesta primera edició hi participen 6 equips, 3 catalans i 3 italians, però s'espera que augmenti el nombre de clubs en futures convocatòries. L'àrea olímpica acollirà el 29 i 30 de juny la primera edició del torneig internacional de waterpolo adaptat Ciutat de Terrassa. Està organitzat pel Club Natació Terrassa, la Federació Catalana de Natació i la d'Esports de Persones amb Discapacitat Física. Aquest dimecres s'ha fet la presentació i el sorteig de la competició. Hi participaran 6 equips, 3 catalans i 3 italians. Terrassa, Barcelona i Sabadell, que ja fa 2 anys que competeixen a la Lliga Catalana d'Ability, i els clubs de les ciutats de Nàpols, Florència i Pisa. Una idea que va sorgir fa un any després de la celebració del partit internacional entre les seleccions de Catalunya i d'Itàlia i que va tenir lloc precisament al Club Natació Terrassa. La participació italiana incrementarà el nivell. A nivell esportiu sabem que Itàlia porta molts anys amb el waterpolo adaptat, tenen un nivell molt alt, tenen una lliga consolidada amb molts equips i dels 3 equips que venen n'hi ha 2 que són el primer nivell, per dir-ho d'alguna manera. Un d'ells és l'actual campió de la lliga italiana. És a dir, que el nivell dels equips serà molt alt. Sí que és cert que ells tenen un waterpolo més tàctic, nosaltres potser més físic, més atlètic, amb molta natació, i aquí veurem com xoquen els dos estils de joc. Per al Club Natació Terrassa és un autèntic plaer i orgull poder organitzar aquest torneig i segueix la línia i el compromís que tenim des de la Junta Directiva i com a club per donar més visibilitat a l'esport adaptat.
Al final creiem que aquestes iniciatives, sobretot aquest any seguint, no, tot el que la Lliga, després de la Lliga, la Copa que hem fet de waterpolo adaptat, crec que és pels esportistes sobretot un al·licient poder fer una competició internacional. El dissabte 29 tindrà lloc la fase de grups, mentre que el diumenge al matí es jugaran les semifinals i la resta d'eliminatòries. La final s'ha programat per la 1 de la tarda. L'objectiu de l'organització és que aquesta primera edició sigui la llavor d'un torneig amb més equips participants a curt termini. I és que ja s'està parlant amb altres comunitats autònomes per instaurar una lliga estatal de waterpolo adaptat. Mireu el càmera. L'Auditori Municipal ha acollit aquest dimecres a la tarda el concert de final de curs i acte de lliurament de diplomes a l'alumnat que ha obtingut enguany el grau professional de l'Escola Municipal de Música Conservatori de Terrassa. Com cada any, el Conservatori acaba el curs amb els tradicionals concerts de fi de curs amb la participació de grans formacions musicals del centre. En aquest sentit, el Conservatori s'ha vestit de gala per fer l'acte de lliurament de diplomes a l'alumnat que enguany ha acabat el grau professional. L'Orquestra Simfònica del Conservatori de Terrassa ha interpretat un programa que forma part d'un projecte d'intercanvi realitzat aquest curs juntament amb l'Orquestra de l'IEA Oriol Martorell de Barcelona. I acabem l'informatiu d'avui amb una nova exposició a la Sala Paüls. És la de l'artista Mercè Oliver, que mostra alguna de les seves creacions sota el nom de Idea, Matèria, Forma. Són peces fetes amb diversos materials, com ceràmica, pintura i fusta. L'exposició es podrà visitar fins al dia 30 de juny. Ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona tarda.